Hola noies, benvingudes al 5è vídeo de The Academy, la sèrie de YouTube de crochet des de zero. En aquest vídeo us ensenyaré a fer el punto arroz. Us deixo aquí una foto, és un punt molt maco, és un punt molt versàtil i que quan el domines és fàcil de fer. Llavors jo estic fent servir un ganxet de 4 mil·límetres, una llana de cotó, aquesta és la Hooked, i dos marcadors. Al final també utilitzarem unes tisores per tallar el fil, però a l'inici no necessiteu. Llavors, per començar, farem, com sempre, un nudo deslizado, creus el fil per darrere i per davant, l'agafes, passes el fil i això ja t'hauria de córrer. Llavors, farem un número de cadenetes múltiple de 2. Vale? En el meu cas en faré 14, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Llavors, aquests seran els punts que tu tindràs i ara per pujar fas una cadeneta de pujada i una altra cadeneta que et comptarà com el primer punt, vale? Llavors, si nosaltres normalment posem el marcador a la cadeneta, amb aquest tipus de punt el posarem al voltant, sí? Agafant tot el que és la cadeneta d'inici. Veieu que corre? Llavors aquest marcador el deixem aquí i entrem en el primer no, perquè hem dit que era el primer punt, segon tampoc, tercer és la base de la cadeneta, en el quart, sí, a la quarta cadeneta farem un punt baix. Sí, ens ha de quedar aquesta bonyiga, jo sé que sembla estrany, però és el que ha de quedar. Llavors, per seguir, farem cadeneta, em salto un punt a la base i a la següent torno a fer un punt baix i tornem. Cadeneta, me'n salto un, em salto aquest i a la següent aquí fem un punt baix i anem fent el mateix, vale? Em salto un perquè la cadeneta de dalt equival a la de baix i aquí un altre punt baix i vaig fent cadeneta, punt baix, cadeneta, cadeneta i un punt baix, sí? Llavors us ha de quedar això, veieu que us queden foradets entremig. Llavors, per seguir el que faré és una cadeneta que és la de pujada i una altra cadeneta que és la que hem dit que correspon al nostre primer punt. Llavors posem un marcador, tanquem, girem sempre cap a l'esquerra perquè el fil ens quedi per darrere i ens saltem aquesta primera ve baixa, aquí no hi entrem al forat que tenim just entremig i aquí fem un punt baix, sí? Llavors cadeneta, em salto aquest i un punt baix, cadeneta, és el mateix ritual que a la cadeneta de base, però en aquest cas em salto els punts i faig un punt baix aquí entremig, sí? Llavors veureu que es van intercalant. Faig una cadeneta, salto i aquí faig un punt baix, sí? Cadeneta, salto, cadeneta, em salto aquesta bonyiga, un punt baix i ara l'últim punt baix. Per això és important que us col·loqueu el marcador, el farem aquí, on tinc col·locat el marcador, sí? Aquí tanquem i veieu que es va intercalant, queda així, queda preciós aquest punt. Llavors ara el que farem serà treure aquest marcador, vigilant que no se us desfili, fas una, dues, el col·loques al voltant d'aquesta cadeneta, sí? Veieu que està agafant-ho tot, giro i ara
ara veureu que es veu molt més fàcil, sí? Aquí hi ha una V baixa, aquí n'hi ha una altra, per tant, he d'entrar entre aquestes dues. I faig el mateix, cadeneta. Em salto aquest, i aquí al mig, sí? I tota l'estona igual, cadeneta, em salto la V baixa, i en aquest espai del mig. Baixa i vaig en aquest espai d'aquí, sí? Tota l'estona igual fins a arribar al final. Així que si has arribat fins aquí ja saps fer aquest tipus de punt. És un punt molt agradable de teixir quan el domines, sí? I aquí el mateix, entrem pel huequito del marcador, fem el nostre últim punt baix, queda intercaladet. Llavors, segueix fent el mateix fins que tinguis un quadrat i al quadrat t'explico com tancar aquesta mostra, sí? D'acord, hem arribat al final, llavors veieu que ja queda un quadradet, sí? Aquest marcador és el que he fet servir abans. Llavors ja hem arribat al final, veieu que queda com aquest quadradet, sí que ja si ho dobleu queda bastant igual. Llavors ara el que faràs per tancar la teva mostra és teixir una cadeneta, estirar, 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 i aquí tallem i estirem, sí? Llavors així és com queda el punt. Queda preciós, a mi m'agrada moltíssim, és super versàtil. I res, espero que us agradi i ens veiem al pròxim vídeo.